Ei, què passa? Benvinguts i benvingudes un dia més a Pel·lícules, el canal que t'explica en català tot el que tens disponible a les teves plataformes de streaming i que tu no sabies. Ho sé, és una miqueta tard per penjar el vídeo d'estrenes de febrer, però bé, és una sèrie que vull continuar, que no vull deixar mitges i que encara que la pengi una setmaneta més tard, la vull portar. La setmana passada vaig tenir molts problemes, com tots i totes ja sabeu, per penjar el vídeo de 50 coses sobre mi i vaig una miqueta tard aquest mes amb els vídeos. Ah, que encara no has vist el vídeo de 50 coses sobre mi? Cap problema. Mira quines coses més guais que té YouTube. Ara t'apareixerà aquí dalt una barra. Ei, aquí està. I si la cliques, pots anar directament al vídeo. Què et sembla? Segle XXI, eh? Vinga, va, ja ho sabeu de sempre. Doneu like al vídeo i subscriviu-vos al canal si voleu donar suport al contingut de YouTube en català. I a més, si em voleu fer entendre que aquest tipus de vídeos us agraden i que en voleu més, doncs és la manera que tinc de saber-ho. Així que ja ho sabeu. Va. Ritme, que avui hi ha moltes cosetes i no vull que s'allargui el vídeo. Comencem amb Netflix. Per cert, abans de començar, recordar-vos que, com sempre, a la descripció del vídeo tindreu el minutatge exacte de quan parlo de cada una de les plataformes per si voleu anar directament a la plataforma que a vosaltres us interessa. Començarem per Netflix i l'apartat de sèries amb l'estrena el passat dia 5 de febrer de la segona temporada d'H. Jo no l'he vist, però per qui no la conegui és un thriller-drama ambientat a la Barcelona dels anys 60, on Adriana Ugarte interpreta una prostituta que inicia una relació amb un important traficant d'heroïna, endinsant-se així en el món del crim organitzat. Doncs bé, temporada 2 disponible des del dia 5 de febrer. El dia 5 vam tenir també l'estrena de Ciudad Invisible. De fet, em crida bastant l'atenció, i com que aquest vídeo l'estic gravant el dijous dia 4 i pretenc penjar-lo el diumenge dia 7, igual us faig algun comentari si l'he vist entre aquests dies. I efectivament, vaig mirar els dos primers episodis. I bé, la primera mitjoreta és una miqueta fluixeta, costa ficar-te en situació, però un cop t'hi han posat i et van presentant personatges, etc. Doncs bé, té el seu què, no té res de l'altre món, però bastant mirable, la veritat. És una sèrie brasilenya de ciència-ficció i misteri, on troben un dofí rosa encallat a la platja i a través d'una investigació policial acaben descobrint un territori ple de criatures místiques. Passem ara al dia 11 de febrer amb l'estrena de Capitani. Pel que he pogut veure i llegir, és la típica sèrie de drama policial. Una nena desapareix en un poble de Luxemburg i un policia turmentat descobreix, investigant, que en aquell poble tothom amaga alguna cosa. Mare meva, quina sinopsi més original, no ho havíem escoltat abans, oi? Passem ara al dia 17 de febrer amb Detrás de sus ojos. Bastant interessant, la veritat, jo potser la començo. Una dona comença una aventura amb el seu cap i en secret una amistat amb la dona d'aquest. El que podria semblar un simple triangle amorós acaba desencadenant en un relat psicològic ple de suspens i retorçats descobriments que endinsaran a la protagonista en una perillosa xarxa de secrets, on ningú és el que sembla. És que m'ha fet molta gràcia perquè és el típic final de sinopsis, ja està, deixeu-me. El dia 19 de febrer tindrem l'estrena de l'esperadíssima Tribus d'Europa. Va, agafeu-vos el seient, que aquesta és la típica que veureu durant tot el mes en el número 1 del top 10 de Netflix, seguríssim. Sèrie alemanya, de ciència-ficció, que ens posa en el 2074 i ens explicarà la història de 3 germans abocats a buscar el seu propi destí en una Europa arrasada, fracturada i dividida en multitud de microestats o tribus que lluiten per la seva pròpia hegemonia. Amb tot això, se'ns presenta també un artefacte que sembla que pugui canviar tot això. Pintorra! Jo crec que la seguiré, us deixo aquí les meves xarxes socials per si em voleu seguir i estar atents i atentes a qualsevol comentari que pugui fer de la sèrie o fins i tot si m'agrada el suficient com per fer-ne un vídeo dedicat a ella. Va, passem ara a l'apartat de pel·lícules de Netflix i és que el dia 5 de febrer va arribar la pel·lícula Barrenderos Espaciales. És una pel·lícula coreana que ens porta a l'any 2092. Sembla el mes del futurisme a Netflix. Coi, i ara m'ho paro a pensar i en el 2092 faria, si segueixo viu, que espero que no, exactament 100 anys. Doncs bé, sembla ser que la Terra està a punt de col·lapsar a causa de la contaminació, però bé, veurem com els protagonistes es guanyen la vida recollint deixalla per l'univers. També el dia 5, la ultraesperadíssima Malcolm and Mary, protagonitzada per Zendaya, la ruda Euphoria, i John David Washington, que el vam veure fa poquet a Tenet, rodada en blanc i negre, ens mostra la relació entre un cineasta que acaba de tornar de gira a casa i la seva parella. I per últim, en l'apartat de pel·lícules de Netflix, el dia 10 de febrer, tindrem disponible la pel·lícula News of the World, protagonitzada per Tom Hanks, que es posarà a la pell del capità Jefferson al final de la Guerra de Successió, on ha de segrestar una nena... M'acabo de dir segrestar, no? Mare meva. Rescatar, Pol, rescatar. Capturada per una tribu índia. Passem a Amazon i a l'apartat de sèries tenim disponible des del dia 1 de febrer la 15a temporada de Mentes Criminales. Cal dir alguna cosa sobre aquesta sèrie? Jo crec que no, no? Doncs au, vinga, va, 15a temporada, a tipar-vos. El dia 5 de febrer es va estrenar la tercera temporada de Pequeñas Coincidencias. No l'he vist, la veritat, però diria que té el seu públic, així que us la porto, doncs això, de manera merament informativa, ja que no m'agrada gaire parlar del que no sé, però bé, tercera temporada. I el dia 19 de febrer tindrem l'esperat debut de El Internado Las Cumbres. Aquesta és la que jo espero d'aquest mes d'Amazon. És un reboot de l'antiga sèrie El Internado. Jo crec que tothom sap més o menys
quina és aquesta sèrie, o l'ha vist alguna vegada, o sap de què parlem. Home, va ser bastant famosa en el seu dia i va tenir molt d'èxit. A mi em va agafar d'adolescent i em va flipar. De fet, la podeu recuperar a Amazon mateix, estan totes les temporades disponibles, així que si us voleu posar una miqueta al dia abans del dia 19, teniu feina. Estarem pendents per veure si és una reinvenció de la idea i mirar de modernitzar-la una miqueta i fer alguna cosa bastant més nova. Jo aposto per aquesta opció amb referències a la sèrie original, o tindrà algun tipus de continuïtat de la sèrie que ja havíem vist. Cosa que dubto, la veritat. Fa bona pinta, de debò. Passem ara a l'apartat de pel·lícules d'Amazon Prime, i és que aquest mes, el dia 5 de febrer, es va estrenar la pel·lícula Bliss. El protagonista, Owen Wilson, es separa de la dona i el fan fora de la feina. La seva vida dona un gir quan coneix a una rodamons, que és la Salma Hayek, que li mostra que en realitat viuen en una simulació. Ciència-ficció, romàntica. La veritat és que per un divendres tonto que no saps què mirar, probablement no deu durar gaire més de 1 hora 45, doncs és una opció. I passem ara al dia 15 amb l'estrena, no d'una pel·lícula, sinó d'un documental anomenat Amy. Un documental que fa una pinta exquisita que explicarà la vida de la cantant Amy Winehouse. Ullet amb aquest docu. Va, passem ara a HBO i a l'apartat de sèries tenim l'estrena el dia 1 de la sèrie The Lady and the Dale. Una història verídica on veurem una estafadora, Liz Carmichael, crear un imperi automobilístic... Ala, clar que sí, un imperi, no un imperi, no, un imperi. En plena crisi del petroli dels anys 60. Seguint amb l'apartat de sèries d'HBO, el dia 7 de febrer, és a dir, avui mateix, s'ha estrenat la sèrie Vitals. I atenció, perquè és la primera sèrie rodada en català de la plataforma HBO. Estarà dividida en 3 episodis d'uns 50 minuts i rodada a l'Hospital Taulí de Sabadell. Ens mostrarà el repte que ha suposat la Covid, tant per sanitaris com per pacients, des d'un punt de vista més humà, i deixant enrere les xifres per convertir-les en històries personals i de superació. Ho té com tot, no?, aquesta sèrie, perquè la comencem avui mateix, rodada en català, s'estrena avui mateix, 3 episodis, tema bastant actual... Què? La mirareu o què? Vinga, va, passem ara ràpidament a l'apartat de documentals d'HBO, perquè m'ha cridat moltíssim l'atenció un en concret que es va estrenar el dia 3. Es diu Fake Famous. Nick Bilton, exreporter del The New York Times, inicia un experiment social que es pregunta què cal per crear un influencer del no-res. Gràcies a la compra de nombrosos followers i creant una bombolla de fama, Bilton agafa a 3 desconeguts amb 7 d'èxit i els converteix en estrelles sense gaire esforç. Em sembla molt interessant, així que aquí ho teniu. Va, passem a l'apartat de pel·lícules de HBO, que em ve superple aquest mes, però superple de pel·lícula. El dia 7 de febrer s'estrena la pel·lícula Confinados. Parla de la història d'una parella que ho deixa córrer just en el moment en què els confinen. Mare meva, quina originalitat! Però bé, entre d'altres, i quan dic entre d'altres és moltíssimes, us n'agrupo 3 o 4 que són les que a mi més em criden l'atenció, però són moltíssimes pel·lícules les que s'estrenen aquest mes a HBO. Però això, entre d'altres hi ha Wolf of Wall Street, Boyhood, Your Name... Pel·lícula que, si sempre heu sigut una miqueta reticents amb l'anime, és un bon principi per començar a endinsar-s'hi, la veritat. O, en realitat, nunca estuviste aquí. Pel·lícula que des de fa un temps tinc a la meva llista de seguiment d'Amazon, també està disponible a Amazon, i que tinc pendent, ja que em criden moltíssim l'atenció les crítiques i, home, protagonitzada per Joaquin Phoenix. Què més vols? I coi, la pel·lícula va guanyar el guardó a millor guió i a millor protagonista masculí al Festival de Cannes. I això, una borrada més de pel·lis que ara mateix jo crec que ens quedaria un vídeo d'hora i mitja i que al final, doncs bé, us he portat les que a mi em criden més l'atenció. Va, passem ara a Movistar Plus i a l'apartat de sèries ens trobem que el dia 3 de febrer es va estrenar la sèrie Devils. És un thriller sobre el món de les fiances. Vale, acabo de dir fiances i no finances, o sigui, hat-trick, ole jo. Protagonitzat per Patrick Dempsey, d'Anatomia de Grey, el coneixereu molts i moltes, on ell apareix l'actriu catalana Laia Costa, que la recordareu probablement de sèries com Polseres Vermelles o Cita. Seguint amb les sèries de Movistar Plus, tenim l'estrena el dia 19 de febrer de la segona temporada de Hierro, una sèrie que tinc pendent i que bé, s'estrena aquesta segona temporada. És una sèrie que està protagonitzada per Candela Peña, que mira que s'ha de ser bona actriu per seguir imposant de la manera que ho fa davant de la pantalla després de veure-la setmana sí, setmana també a la Resistència fent el Canelo. I per acabar amb l'apartat de sèries de Movistar Plus, el dia 26 de febrer tindrem l'estrena de Fantasmes, sèrie d'humor anglesa, d'humor absurd, on veurem una parella que compra una mansió per reconstruir-la i fer-ne un hotel, una altra cosa que no hem vist mai, oi? I se'ls apareixen fantasmes de diverses èpoques que els hi miraran de fer la guitza i fer-los fora d'allà. Va, passem a l'apartat de pel·lícules d'estrena a Movistar Plus aquest mes. El dia 5 hi va haver l'estrena de la pel·lícula La lista de los deseos, una història que recorda la pel·lícula Ahora o Nunca, protagonitzada per Jack Nicholson i Morgan Freeman, on veurem les protagonistes Maria León, Victoria Abril i Sílvia Alonso, on començaran un viatge en caravana
per mirar de complir els desitjos que mai havien tingut valor a dur a terme. I si no m'equivoco, tot això ve en pes a les dures circumstàncies que estan vivint actualment a les seves vides. I miro de no dir res més sobre això perquè crec que a vegades menys és més. Saltem ara el dia 8 de febrer per veure l'estrena de Wendy. Realment no sabia dir-vos exactament què és aquesta pel·li. A la sinopsi s'hi diu que és com una mena de Peter Pan, però m'ha cridat moltíssim l'atenció que la sinopsi he llegit que és d'aquelles pel·lícules que no saps ben bé què és real i què no. Així que res, li donarem una oportunitat, suposo, a veure què tal. I vinga, per anar acabant passem ara a Disney+. Què, tothom content, no? Doncs bé, les estrenes de Disney aquest mes es veuen totalment eclipsades per l'estrena del nou apartat que arribarà a partir del dia 23 anomenat Star, que de fet, com que tinc la intenció de fer un vídeo parlant exclusivament del contingut que més em crida l'atenció que s'estrenarà a Star, i com que comento Disney s'ha vist totalment eclipsat en termes d'estrenes aquest mes, doncs per l'estrena de Star, ho deixarem aquí per avui. I de fet, si en un futur acabo fent el vídeo de Star, doncs què coi, us el deixo per aquí, i si no, doncs us deixo qualsevol altra cosa. Què us sembla? I ara això ja és problema del Pol del futur. Què, un més carregadet, M'encantaria veure comentaris que em digueu quina sèrie us ha cridat l'atenció, si ja n'heu vist alguna, si em voleu recomanar alguna d'aquestes. De debò, parlem-nos a comentaris que m'encanta debatre amb vosaltres. Doncs vinga, va, ja ho sabeu, subscriviu-vos al canal i deixeu el vostre like si voleu donar suport al contingut en català a YouTube. I segueix-me també a les meves xarxes socials que et deixaré per aquí per estar sempre assabentat o assabentada de totes les novetats que pugui pujar a YouTube o de totes les notícies, opinions, estrenes que sempre vaig mirant de portar-vos per xarxes. De fet, a vegades, entre els meus seguidors i jo, fem una ronda de recomanacions que ens recomanem coses entre tots i és molt interessant. Si ho vols provar, doncs ja saps, @policules12. Doncs res, ho deixem aquí per avui i com dic sempre, ja ho sabeu, si ara mateix esteu a gust veient aquest vídeo i no us voleu moure, no heu de fer res. L'únic que heu de fer és quedar-vos quiets i quietes i deixar que aquest vídeo d'aquí es reprodueixi. Que si aquest t'ha agradat, aquest t'encantarà. Doncs au, fins aquí. Espero que estigueu tenint un bon dia i ens veiem aviat per aquí. Ciao!